acaba la seva vida a l'any 76 a uns 58 anys per suïcidi. Com no, una vida molt literària, la de Tove Dibletsen, amb aquesta trilogia de Copenhagen que, veritat, que és meravellosa, potent, punyent, com l'escriptura la, de l'Alejandra Pizarnik en poesia, doncs podríem dir també que és així, o d'Anne Sexton, i ens trobem, en canvi, aquesta prosa de, de Tove Ditlerchen. En traducció de Maria Rosica Andreu, i l'editorial és l'altra editorial, una de les nostres favorites també, com totes aquestes que hem anat comentant. I una editorial que té un nom semblant, però és Angla Editorial, ha publicat una altra novel·la d'una autora que ens, que ens encanta, una autora nord-americana que és una de les millors eh, actualment, una de les millors escriptores a nivell universal, que és Otessa Mosfec. La traducció és d'Alba de Déu i eh, aquesta vegada ens porta a Anglaterra la mort a les seves mans. Death in her hands. Vaig a llegir-vos un, un extracte. La vegada que m'havia sentit pitjor dansar que tenia en Charlie havia estat aquell dia amb l'ocell mort, a Montlith. Abans, en Charlie no havia anat mai deslligat, excepte en el recinte per a gossos de Lithgate Greens. En veurela travessar l'autopista corrent, vaig tenir la impressió que el perdia per sempre. Llavors, només feia uns quants mesos que estàvem junts i jo encara no m'havia acostum... acabat d'acostumar a ser la seva mestressa. Encara em sentia una mica cohibida, dubtosa, insegura, es podria dir. Mentre m'estava allatlantada, em vaig amoïnar pensant que el lligam entre nosaltres no era prou fort per dissuadir-lo de buscar una vida millor, d'explorar indrets nous, de fer més vida de gos de la que podia fer amb mi. Jo no era més que una persona al cap de vall. No era limitada? No era un plom? Tot seguit, però, vaig pensar què podria ser millor que la vida que jo li oferia? Què podria ser-ho a veure? Corre lliurement pels turons sobre Montlitz per seguir gais salvatges. Se l'hauria menjat els collots. I d'altra banda, no era un gos d'aquella mena. Era una raça pensada per treballar anar a recollir coses, portar-les a l'amo i tornar sempre. O té La mort a les seves mans, a Angla Editorial. I Cinta Arasa ens porta paraules, i flor, paraules flors i pòlvora. déu nhi eh? Publicada per Anima Llibres. I ens trasllada a la Barcelona dels anys 20. De segle XX, eh? Fa 100 anys. Amb la Mercè, que és un adolescent molt especial, que contempla, que observa, que té un món interior molt ric i que dedica tot el dia a ajudar la seva mare a la casa i gairebé no surt que encara té molt present a l'avi que va marxar fa poc, feia poc, va marxar fa, feia dos anys, i que era la persona a la que havia estimat més. Viu al barri del Putxet i començarà una aventura. S'interessa Eh, també és d'una edat semblant a les autores que he comentat com Otessa Mosfec, per exemple, va néixer al 78 i ella ve de les ciències polítiques. Escriu des de petita i mai ha deixat de fer-ho. Té llibres infantils publicats com El món dalt d'una sabata, La lluna és dolça, Ahmed Seineb, La primera enxaneta, les fades són calves, mama, i ara ens trobem amb aquestes preciositats que ens porta a animar llibres, que és Paraules, flors i pólvora. De petita, poques coses li agradaven tant com el Nadal, que a casa començava gairebé un mes abans del 25 de desembre. L'avi, a finals de novembre, ja començava a traginar pedres i branquillons al jardí per al pessebre i, encetat el desembre, sempre pujava una tarda a Cuixerola a buscar molsa. El pessebre s'estava muntant a casa seva més de dos mesos i l'avi i ella eh, anaven, anaven movent les figuretes segons el dia que eren. També, a principis de desembre, la mare i ell es posaven a organitzar els àpats i a pensar què comprarien i on, encara que cada any el menú era si fa o no fa igual i que força sovint entre els que ells havien planificat o desitjat i el que acabaven posant a cada taula hi havia l'abisme dels diners que no tenien. I ara ens anem a una lectura inquietant, una lectura també molt de dones, com totes aquestes que us he portat, que convido molt a la que la llegiu a altes hores de la nit, perquè ens parla d'éssers de l'altre món, pràcticament, o no pràcticament. El dulce líquido, un recull de contes d'Alicia Sánchez Martínez, publicat a una editorial nova que ens està agradant molt, i Limbo Ediciones. En breu també us parlarem d'un altre títol d'Ail Limbo. Alicia Sánchez Martínez, ella és nascuda l'any 65 i és autora de novel·les com Violeta en el jardín de fuego, En carne extraña, el conte infantil Wendolina, la niña vampira, va ser seleccionada per l'antologia Visiones de l'Associació Espanyola de Ciència Ficció, Terror i Fantasia l'any 2006 i ha quedat guanyadora i finalista en varios, a diversos concursos de literatura de Gènere. Fantàstic. Entre els que destaca el primer Premi Ripley de Triscale Ediciones. Anem a agafar un dels contes. La niña cayó de espaldas al vacío, se mantuvo un instante en el aire con los brazos extendidos y finalmente impactó sobre las rocas, deslizándose con rapidez hacia el fondo del barranco hasta desaparecer por completo. Unos segundos antes se había sentado en la balaustrada de piedra de forma temeraria, de cara a nosotras, como si nos retara. Recuerdo que justo en ese momento me miró y me sonrió de forma retadora. Tengo el recuerdo de esos ojos grises grabado en la mente, de esas pupilas que se dilataron en cuando advirtieron la inminencia de la muerte. El accidente tuvo lugar durante una excursión que hicimos a la montaña de Montserrat. La niña se llamaba Natalia y era la más guapa de la clase, la única rubia, la única que se veía bonita incluso con el feo uniforme de la escuela. Era orgullosa y apenas tenía amigas, por lo que ninguna de nosotras la echó de menos. Solo se relacionaba con algunas chicas mayores y con las profesoras seglares. A mí me tenía ojeriza, nunca supe por qué, y me había hecho alguna que otra jugarreta. Doncs amb aquestes grans autores i aquests grans llibres sobre dones ja ens acomiadem. Seguirem parlant de llibres de dones perquè la veritat és que només amb aquest amb aquest petit programa doncs, no fem justícia en tot el que es fa la producció que es fa és només una petita mostra però estimem la literatura estimem la cultura, aquí hi ha una cultural sempre impulsant uh, doncs, tot el que, en, el que creiem no? el que pensem que, que pot ser interessant, vell o que us pot remoure o commoure la cultura ens fa lliures som cultura fem cultura sempre a una cultural, amb la Laura Clemente doncs ara passem ja a un altre tema per ploure de dones com no i he pensat um, un tema doncs que és més alegre i que ens recorda el, uh, perquè és, forma part de la, de la banda sonora de la vida d'Adel, la vida d'Adel, que és un tema de l'Ikeli, I Follow Rivers. I així, amb aquest tema més festiu, celebrem el 8M. Fins ben aviat! Laura Clemente, Ona Cultural.